El mètode de l'autocàs. Seguim parlant d'estils de lideratge. Per què? Doncs perquè pensem que no hi ha un estil adequat, sinó que situacions concretes requereixen intervencions d'un tipus o d'un altre i que, per tant, en la mesura en què tenim més capacitat de triar en una paleta diferents d'opcions, podrem intervenir de manera més encertada. Hem vist que hi havia 3 estils molt centrats en el aconseguir resultats, en tocar objectius, que és l'estil directiu, l'estil motivador i l'estil excloent. Que hi ha 2 estils molt centrats en la relació, que és l'estil igualitari i l'estil protector. I aquest, per últim, és un estil ben particular, que és l'estil absent. Què fan les persones que tendeixen a liderar d'aquesta manera? S'aparten, s'abstenen, no intervenen, resten passius. Per què ho fan? Doncs segurament perquè aquestes persones tenen dificultat en la relació entre iguals i aleshores és possible que o percebin o que els altres no són prou o que ell no és prou i per tant això sovint fa que no intervinguin. És possible també que en el seu cap la idea de conflicte no els hi senti molt bé i per tant és possible que pensin que si intervenen, si decideixen i intervenen, això pot suposar algun tipus de conflicte i que davant del conflicte prefereixen retirar-se. Quines idees tenen sobre ells que fan que això sigui així? Doncs aquesta idea d'ambivalència. És possible o que pensin que ells són més o és possible que ells pensin que són menys. Per tant, les persones que s'identifiquen amb aquesta passivitat, en aquest retirar-se, quina pregunta es podrien fer per tal de posar-se un avís? Simplement, quina és la meva responsabilitat ara mateix?